Tu no has estat mai a Calcuta? No. Jo tampoc. Però hauria estat molt agradable d'haver estat a Calcuta. Mentrestant la portera pixa pels escalons i el marit no pot més. I la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta i se'l fica entre cames i tot es pega a foc i la nena que plora sola a la porteria i les inscripcions obscenes dels comuns. I el crani rebotant per tots els escalons. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat, que el desgracia, sinó amb aquella carn mullar que té, en llevar-li la crosta socarrada. L'exposa dins el plat en tongades incitants. L'enrame d'oli cru. Amb un pessic de sal. I suque molt de pa com fan els pobres en l'oli que té sal. I ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó. L'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme. Cloca els ulls i me'l fot. Criatura, filla meua, el món te la fe l'amarga, mai no perdona qui du com un ram una esperança. I quan la nit arribava i no sabia on anava, duia en el front una llàgrima i en el cor una set d'aigua. I seràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera i damunt i nacions amunt una enaltida condició. No tot serà però silenci, car diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teva paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten, potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res, si no s'és poble, i tu greument t'has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Tu no has estat mai a Calcuta? M'agradaria avui parlar amb alguna persona que hagués estat a Calcuta, com jo, que mai no he estat a Calcuta.